esta semana estamos con Sergio Urras. Buenas tardes, Sergio. Hola, Julio, ¿qué tal? Persona muy vinculada al baloncesto de Mataró de siempre. ¿Cómo te iniciaste en el mundo de la canasta? Ah, però és una llarga història. Bueno, vaig iniciar el bàsquet de molt petitet en un país estranger, que els meus pares van emigrar. Vam tornar per raons X i bueno, vam viure a Rocafonda, vam anar a les germanes Bertomeu, jugàvem allà al pati del col·legi, fins que algun del Mataró em va veure, va dir que aquest tio és bo, o pot ser bo. I bueno, van agafar i em van fer jugar a Santana, em van entrar a l'escola, em van pagar tots els estudis, no em costa res, i jugava, alternava amb el Santana i escolar i amb el Mataró. Sí. Carles Nadal, què significa en tus inicios? Hombre, parlar de Carles Nadal és parlar de Carles en majúscules. Carles ha estat una persona pues, molt bona, molt vinculada, que entenia, vivia molt al bàsquet i per mi, a mi m'ha marcat molt, em ensenya molt i ja no només tècnica individual en el joc pròpiament del bàsquet, sinó també humanament i bueno, l'estimo molt. Yo siempre cuento una anécdota, mi primer partido en NBA lo vi en su casa, en Super 8, cuando en España no... Correcte, també, ah, també. Sí, perquè jugàvem allà al Palau, pues, al Palau, a part del bàsquet es feien moltes activitats, perquè ens passàvem els estius al Palau, a jugar a ping-pong, jugàvem a fer diamagar per tot el Palau quan no hi havia ningú, i llavors al bar, que es comunicava, pues, veiem partits de NBA. Se los traía el Jaffer, ¿recuerdas? Sí. Selección catalana 1973, selección MIN. Uf, famoso intuición, ¿eh? Con un tándem de entrenadores, Carles Nadal y... Sí, José Antonio del Río. Malauradamente va a morir, pero bueno, un gran savi del bàsquet, bueno, pues, va a fer bàsquet del llibre, metodología del baloncesto, en el seu moment, y dos grans persones. Amb ells van fer la selección catalana, la selecció de Barcelona, van fer moltes coses, sí. Estuviste en diverses seleccions, no? Tanto catalanes com estatales. Sí, bueno, jo vaig estar preseleccionat a la selecció espanyola, vam estar concentrats 15 dies per fer la selecció a la Corunya i, bueno, em van desestimar. Però, bueno, molt content d'haver tingut totes aquestes vivències. Una bona experiència, no? Que el bàsquet m'ha donat, sí. El bàsquet, a part de, bueno, de fer deport i tal, da una sèrie de valors, no? De vida, com ho dic jo. Sí, bueno, el bàsquet per mi és la meva vida, per mi ho considero que m'ha format com a persona i m'ha ensenyat molts valors, pues, el companyerisme, l'amistat i el fet d'haver conviscut amb molta gent, inclús hem estat a torneigs internacionals, és a dir, haver viatjat i tot això, pues, et forma molt com a persona. El bàsquet especialment. El bàsquet. Actualmente tenemos dos clubs a la ciudad, entre los dos clubs tienen 100 equipos, la Unión Esportiva y el Bot Mataró. Sí. Pero vamos a hablar del Club Deportivo Mataró, que es el que todos de pequeños, bueno, adorábamos. ¿Qué significó Club Deportivo Mataró para ti y cómo lo ves con la perspectiva de los años que han pasado? Bueno, el Club Deportivo Mataró, a ver, era una cosa brutal. Vull dir, perquè clar, jugar al Mataró era jugar en un equip pues, important, perquè estava, els equips sèniors estaven a nivells nacionals competint contra Barça, Madrid i tal. I quan s'omplia tot el Palau, pues, allò era una olla. No? I jugar al Mataró era un referent molt important i que t'obria moltes portes. Avui, bueno, és una llàstima pues, que com a Club Deportiu Mataró pròpiament hagués desaparegut, pues, suposo que per situacions, per condicions econòmiques, i que s'hagués tingut que unificar amb l'antiga Gàbia, no sé si encara es diu la Gàbia, sí, bueno. Però els d'abans sempre diuen la Gàbia, la Gàbia. Sí. Vale, i la Unió Esportiva de Mataró. Bueno, s'ha fet un gran club, però bueno, al final el més important de tot és que es promocioni, que la gent faci esport i que els nanos juguin a bàsquet d'una manera o altra.
somos una ciudad con 100 equipos, creo que éramos la ciudad de Cataluña con más equipos de baloncesto. Y bueno, yo creo que ambos clubes están haciendo una gran labor. Antes hablabas de torneos internacionales, cuando hablábamos de valores y tal. Yo te digo a Montbrison 2009 y ¿qué me dices? El Montbrison 2009, pues, bueno, com que en minibàsquet i amb el Mataró ens vam desplaçar dues vegades allà a fer el torneig de Montbrison, pues, el 2009 hi vaig tornar-hi amb el meu fill, que llavors també jugava a minibàsquet, i bueno, va ser molt emotiu perquè vam fer una recepció a l'Ajuntament, coneixia pues, les persones que en aquell moment organitzaven, va ser una trobada molt emotiva i em va agradar molt, i és un altre d'aquests valors, no? Que la gent pues, tenim memòria i sabem reconèixer pues, totes aquestes coses que passen. Va ser una cosa molt emotiva que el meu fill pogués. Un homenatge en pista? Porque... Sí, bueno, no tan sols a mi me la van fer, perquè també hi havia el Xavier Puente, que el seu fill pues, també va coincidir amb el meu, que jugaven, i amb el Xavier pues, també. Ell va anar-hi un any, jo vaig estar dos, però bueno, vam coincidir allà i ens ho vam fer els dos. I bueno, a la vista, pues, amb el pavelló ple, amb el teu fill allà, pues, és una experiència emocionant. 36 anys de diferència, no? 36, bueno, pot ser, sí. Pels datos que tengo, 36 anys des que lo jugaste tú, hasta que lo jugó tu hijo. Pues fixa't. Bueno, lo que hablábamos antes de valores y tal, ¿no? Sí. Actualmente no estás vinculado al mundo de la canasta, pero bueno, iniciaste después de dejar de jugar unos años, estuviste entrenador, explícanos un poquito. Sí, no, actualment no estic més vinculat que com a malalt de bàsquet veient partits per la tele, partit que veig, o sigui, és la vinculació directa no la tinc, encara que he tingut pues, alguna oferta inclús per anar a entrenar ara. Però les meves condicions ja no són aquestes. Sí, quan vaig deixar de jugar a bàsquet, que vaig deixar... siguent juvenil, vaig jugar al júnior del Mataró i vaig plegar. I bueno, després em vaig dedicar a altres coses. Perquè, vull dir-ho això, no? Perquè en aquella època el bàsquet era tota la teva vida i jugàvem un partit i entrenàvem 6 dies. O sigui, ho ocupava tot. I si a més tenies la sort d'anar amb seleccions o a escolars amb el Santana o a la selecció de l'Obar o a la selecció de Barcelona, etc. O sigui, eren molts entrenos. I tot això va ser un estrès important que en el seu moment pues, no ens adonem. Vale? Una exigència màxima. Per a ti i per als pares, també, que això moltes vegades s'olvida. No? Parlo per mi, no? Sí, sí. Ho vull dir-ho perquè tot això o sigui, va desembocar en un excés. Val? I llavors què passa? Pues, que estàs cansat. I llavors ho deixes perquè veus que hi ha altres coses. No? I bueno, llavors vaig estar un temps desvinculat del bàsquet fins que última hora els que estem malalts de bàsquet pues, tens la... És una infermera crònica. És la xispeta aquesta. I bueno, vaig estar jugant amb uns equipets de veterans, que hi havia inclús la Gàbia de veterans, hi havia la Larona, el Valer Puig... Manel Puig, sí. Sergio, bueno, ara no recordo el que, sí. Bueno, vam estar jugant i llavors, bueno, poquet a poquet, doncs, bueno, em vaig enganxar perquè soc home de bàsquet i llavors, bueno, vaig treure la titulació. De per cert, mira, la primera d'entrenador de formació, o més trobem el Carles Duran, mira. Carles Duran. Lo tuve de jugador en Vilasaps. Ja veus. De cadete. Ja veus. I bueno, pues sí, llavors, poquet a poquet, pues, bueno, gràcies de la mà de Miguel Jiménez, que em va ajudar, em va introduir, vaig començar a Vall de Mia, a portar un cadet, no? El Carles estava de coordinador, Carles Naval, estava de coordinador de Vall de Mia, i doncs, bueno, vaig anar agafant altres equips, fins que vaig portar a l'equip gran de Vall de Mia, que en aquell moment era sub-23, en havia sènior, i bueno, després vaig deixar-ho, no, vaig tornar a la formació, perquè no m'agradava el minibàsquet, i m'agradaven els danos, i d'ensenyar el que per mi és primordial en el bàsquet, que és el tècnic individual, i això m'agradava molt.
executiu ara i tot el Nadal, perquè en quant a la tècnica individual, perquè ens costava molt entrar per l'esquerra els que som dretans. Doncs jo entrava i el Carles, entra per aquell, no! Pam! I em fotia, hòstia, la cama, saps? I em quedava la cama vermella, però dic, recorda't que aquest és el primer pas que has de donar. I bueno, aleshores, bueno, vaig deixar la mia i després he estat entrenant altres equips a la comarca. Sí, també he sigut director tècnic, vaig ser director tècnic a Santona, al Pavelló Antic, i he estat a Canet, he estat a Malgrat, he estat a Premià de Dalt, va fent cosetes, divertir-me. Media vida relacionada amb el baloncesto. Tot el que sigui divertir-me, sé que ho he fet. Què piensas del baloncesto actual? El bàsquet actual. És difícil d'explicar. Jo sóc més partidari, ho he dit abans, de la tècnica individual. Trobo que avui no es treballa. Jo, quan he sigut entrenador, pues, sempre he fet sistemes flexibles, en el qual primer intento fer el bàsquet, dos, no puc fer el bàsquet, pues, dos, passo la pilota, creo espais, etcètera. Per mi això és el fonamental. Trobo que avui en dia es juguen en sistemes molt rígids, les posicions estan molt marcades i bueno, jo crec que el bàsquet actual necessita de que s'ensenyi més als nanos tècnica individual i que desenvolupin les seves habilitats. Trobo que és el que falta. Bueno, a part de l'aspecte físic, no? El bàsquet és molt més físic. Molt, mucho más físico, que en cas. Però estoy de acuerdo contigo. Yo que todavía sigo un poquito vinculado como directivo en un club de la ciudad, ves entrenos de formación que entrenan para ganar, no para aprender. Aquest és el gran problema. Sí. Aquest és el gran problema. I bueno, com que els clubs bueno, posen a les categories petites entrenadors una miqueta més grans que ells, bueno, jo crec que és un gran error. No? El major error. A la base de quedar a l'entrenador més antic que tinguin. No? Bueno, jo ara, com em jubili, si algun club em vol, jo sí. Em dedicaré a la canalla. Pues sí, es que pienso como tú, es fundamental poner bueno, la gente con más experiencia en los equipos de formación. Sí, es la inversión. No estás muy vinculado actualmente al baloncesto de la ciudad, pero ¿cómo ves el futuro en general del baloncesto a nivel de ciudad o de comarca? Es difícil, estem vivint temps molt difícils, no? Els nanos tenen moltes alternatives, no? Tancar-se a casa i tal. I quan jo jugava a bàsquet, la nostra vida era al carrer, era el bàsquet, és estar al pavelló, i dic, passàvem els estius allà. I ara això no ho demanis. No? La gent, hi havia molt de sacrifici, hi havia un esperit de sacrifici, la gent volíem arribar i donàvem tot per arribar. Jo crec que és un tema de caràcter, ha canviat la filosofia. Hay demasiadas ofertas de ocio, no? Crec que sí. Però bueno, és el que hi ha. És el que hi ha, la vida actual. Però el que li agrada, li agrada. Bueno, señor, pues ha sido un placer. Hemos iniciado una serie de entrevistas con gente vinculada al mundo de la canasta en Mataró y bueno, queríamos comenzar contigo. Un placer, como siempre. Nos estamos a veces comunicando por el grupo este de Facebook Mataró Ciudad de Baloncesto, que bueno, que creo que bueno, estamos ahí los activos y los jóvenes. Vienen posando fotos, Y vamos poniendo fotos. Y rememorando y posando la pell de gallina. Que creo que también es bueno que se sepa el pasado del baloncesto en Mataró. Bueno, perfecte. Pues sí, el que he dit, pues ha agradat i content. Pues lo he dicho, un placer y hasta la próxima. Moltes gràcies, Julián.